En la reunió que s'ha dut a terme a la tarda entre la plataforma Riudaura Junts i representants del Consell Comarcal de la Garrotxa han pogut aclarir els temes que no quedaven clars. Blanca Gómez i Quique Rodríguez ens han explicat com ha anat. Ens hem trobat que un cúmul de circumstàncies han fet que no ens informessin a nosaltres. Jo vaig trucar amb el senyor Josep Berga i en Josep Berga el dimecres passat i resulta que en Josep Berga no s'assabentarà fins aquest dimarts que s'havien reunit amb l'empresa. Per això, un cúmul de circumstàncies, ja t'he dit, una darrere l'altra, s'han ajuntat i des del Consell a la plataforma no ha arribat la informació que havia d'arribar. Hem solucionat, crec, aquest problema, a partir d'ara tenim unes altres portes obertes i crec que ara podrem millorar la comunicació entre el Consell Comarcal i la plataforma. L'empresa Teredo Oils va intentar ensabonar el Consell Comarcal de la Garrotxa, però ells no van cedir. El senyor aquest va venir oferint uns beneficis d'uns 30.000 barrils, no sé si són diaris o anuals, però és igual, són molts de barrils, que aquí actualment no tenim, i se li van tancar les portes. Van dir que s'estimaven la Garrotxa tal com és i que no volien una Garrotxa fracturada en cap sentit. Per altra banda, Joan Espona, president del Consell Comarcal, ha demanat disculpes per haver-se reunit sense avisar, però també ha aclarit que en la reunió no hi va haver cap altra intenció que defensar la Garrotxa enfront a aquesta pràctica tan nociva. Jo penso que la reunió d'avui ha estat molt important, no? Precisament per deixar-nos que a partir d'ara hi hagi una millor comunicació, perquè en definitiva tant ells com nosaltres, el Consell Comarcal, i com crec tota la comarca, tenim un objectiu comú, un objectiu comú que és el treballar per mantenir el bé que tenim a la comarca amb les condicions que tenim, per l'aposta que hem fet tota la gent de la Garrotxa, doncs tant amb el tema mediambiental com amb el tema turístic, és un bé molt preuat que tenim i que no volem que ens el malmetin. Per tant, com que tots tenim el mateix objectiu, el que hem de fer és sumar esforços. Queda resolt, doncs, el conflicte i es dona per entès que totes les institucions de la Garrotxa fan un front comú per lluitar en contra del fracking. Esperem que continuï així.